Altres temes, la nova biblioteca d'Aiguafreda acull des d'aquest dilluns l'exposició Renaixer Llavors, basada en el manual de cultiu elaborat per la colla ecologista L'Arrel, ideada per la biblioteca de Lliçà d'Amunt. La mostra és una guia de consulta que recull els principis bàsics per aprendre a guardar, a conservar i a sembrar llavors. S'acompanya d'il·lustracions de l'artista Imma Llorente. La colla ecologista L'Arrel és un grup del País Valencià nascut l'any 1989 amb l'objectiu de promoure la protecció del medi ambient. Entre les seves iniciatives hi ha el projecte Renaixer, amb el propòsit de custodiar i multiplicar les llavors de varietats de verdures i hortalisses locals, creant un banc de llavors. L'exposició es podrà veure fins al 28 de febrer.